pues em sembla molt bé perquè pues ens, a part que pues, a, si tenim un premi, pues ens ho passem bé a sobre. A mi em sembla bé perquè així ens podem conèixer els nivells dels altres adversaris i també, en vez d'estar el cap de setmana avorrits a casa, venim a participar a jugar a futbol. Com et sents tu aquí a l'Interteu? Bastant bé, amb companys que m'ajuden, amb els entrenadors que són bones persones i cada dia millor. Pues em sento bé pels companys, entrenadors i pels entrenos, em sembla molt bé.